és: renovaries el teu abonament si continua Neville com a entrenador la temporada vinent? Pregunta que fem en el dia d'avui. Renovaries el teu abonament si continua Neville com a entrenador la temporada vinent? Repetim, 627 98 03 36. Passen les hores i encara no s'hem recuperat de l'esperpent viscut a nit en Mestalla en el sainet de la banqueta en l'últim canvi del València. Si m'apuren, està siguent pitjor conforme passen els minuts. Primer en l'esportiu, perquè el canvi va acabar de matar l'equip en el camp, no aporta res. I després, perquè l'explicació de l'entrenador i les imatges de l'esperpent en qüestió no fan més que agreujar el que visquérem. Si vos sembla, anem a parar-nos en l'explicació de l'entrenador. Para. De moment diu: no sabia que a Santos lo habían expulsado. I és cert, en les imatges que esta nit emet el dia després de Canal Plus, se veu com primer Negredo i després Boro li han de marcar al entrenador que acaben d'expulsar a Derlan Santos, que estava no sé a on. El entrenador, ni el Derlan Santos. Continúa. Para. Deixa amb els seus ajudants amb el cul al aire. Es el cuerpo técnico el que me dice, el que me... No, escolta, si tú eres el jefe, ¿tú no te plenares la boca de decir yo soy el jefe mane yo? I ara li tires la merda als teus ajudants en el canvi? És cert, i s'ha vist també en les imatges de Canal Plus, cal dir-ho, que és, en efecte, el cos tècnic, entre Allestaran i Angulo, sabeu que estan parlant en ell i li diuen i barallen la possibilitat de treure Negredo. Però molt valent per dir que mana ell, però quan venen mal donades, la merda pels altres. Continua. El primer canvi, quin és? El de Negredo o el de Abdelur? I el que és pitjor, després quan li diu a Negredo que va eixir, se xira i li diu al seu germà: per què el canviem? I el germà mira la llista que estan jugant i diu: per fuego. Pues vale, per fuego. El viscut a nit no és, si més no, l'enèsima mostra que Gary Neville no està capacitat per entrenar el València. L'excomentarista de la cadena anglesa Sky es pensava que dirigir un equip de futbol era tan fàcil com sentar-se en un plató de televisió i analitzar a bou passat sobre una pantalla el que feien altres. La realitat se'l menja. Gary Neville dona ara la impressió de ser un individu sobrepassat pels esdeveniments i sense recursos per a traure esta nau endavant ni per a revertir una situació de la que ell és culpable en un important percentatge. No està per a això. Li ve molt gran. Neville pot alçar un mur més en Paterna, electrificar les tanques, posar torretes amb francotiradors i aconseguir una ordre d'allunyament per a la ciutat esportiva de qualsevol que siga periodista. No pot tapar la evidència, i és que com a tècnic és absolutament incapaç. No està preparat per assentar-se a la banqueta del València. Ahir vegérem una mostra més del deficient treball del tècnic anglès. Ara és Stou, no ara és Latter, no ara el d'Avall, no ara el que me demana la graderia. Era una circumstància que no estava treballada, la de que un canvi te poguera agafar a rengló seguit d'una expulsió. Neville no sabia què fer, perquè Neville no sap què fer en el dia a dia, perquè no val, perquè no està preparat. Podrà fer de Paterna un búnquer, que per a la seva desesperació, la materialització del seu treball se plasma en els partits, que això sí són públics.
I per molt que vulgui tapar-ho, el que demostra l'equip és que l'entrenador ho és per amistat amb el propietari. Per cap raó més. L'Erasmus de l'exglòria del United és una broma macabra i una taca negra en la història del club. Ara per ara, Gary Neville és un sop instant en el bulli. Amb això, crec que està tot dit. Gary Neville fa pitjor del que ja és una plantilla curteta, desastrosament planificada i amb unes limitacions més que ostensibles. No m'oblide tampoc de la plantilla. Les imatges apunten a 3 futbolistes. 3 xungant-se en el moment del senet a la banqueta. Parejo somriu, Barragán riu i Enzo Pérez literalment es descollona. Tots hem tingut algun professor que quan de xicotets ens agafa riguemos en classe ens ha dit allò de isca vostè així davant i explique el que li fa tanta gràcia i així ens podem riure tots. I això demane jo, que isquen els 3 en qüestió, fonamentalment Enzo Pérez, i ens expliquen què els causa tanta hilaritat, perquè un servidor, i imagine que tu també que m'estàs sentint, no li veig ni puta la gràcia a la situació. De veritat, no trobe l'acudit per cap puesto. Per un costat, ixa acció deixa amb poca credibilitat, les paraules que venim sentint dels futbolistes tota la temporada de els primers interessants en canviar som nosaltres, som conscients del que se juguem, etc etc. Per altre, també demostra el que creu esta plantilla en el seu entrenador i el respecte que li tenen. I per cert, no arriba a entendre els mèrits que han fet alguns futbolistes, parlo de Negredo, per a ser idolatrats. Més enllà de que en la part esportiva és un dels fiascos més grans que he vist en la meva vida, en Mestalla, se dona una circumstància curiosa. Enmig de l'huracà, amb Nuno, ahí estava Negredo, correjat per la graderia el dia de les Palmes, amb somriure del jugador en la llotja mentre els seus companys passaven canutes contra els canaris. Se li veia preocupat al xicón per l'equip. Ahir, enmig del sainet del canvi, Negredo cabrejat, perquè van entrar els minuts finals. Des de primera hora, quan el criden per eixir, va remugant en el cap. Quan li diuen de tornar a la banqueta, diu, bueno, pues eso es que verá bien el partido. Després tira la botella d'aigua a terra en un rebot quan veu que Neville opta per Adenur. Altra volta, jo i jo. No sé, però és molta casualitat que sempre agafe al mateix per enmig. I per últim no vull oblidar-me del propietari, de Peter Lim, responsable màxim de tot. A ell li deu econòmicament la vida al València, però molt canvia el tema o no sé jo si haguera acabat sent millor una llei concursal i començar de zero. Perquè si Peter Lim és propietari del València és, en una gran mesura, perquè la gent estirà al carrer a demanar-ho. Se li posà la catifa roja i arribar a Mestalla en llor de multituds. Però Peter Lim ha oblidat a la gent, a Mestalla, a qui el demanà com el Salvador. En definitiva, Peter Lim ha oblidat al valencianisme. Viu en la seva torre de marfil executant amb el comandament a distància i repartint el club entre els seus amics. La composició de la plantilla és una conseqüència de deixar-la en mans de Nuno i Mendes i el bochorno del turista anglès és altra clara mostra. O Lim comença a aplicar criteris esportius per la confecció de plantilla i elecció d'entrenador o el camí és el d'una putrefacció progressiva que acabarà necrosant totes les estructures del club. Ahí és on veurem aquest estiu si Suso García Pitarch ha vingut de veritat a sumar o a endur-se la mort. L'elecció d'un entrenador és fonamental per al futur que se li presenta a este València. És a dir, amb molta probabilitat fora d'Europa la temporada vinent. Això farà que tingues que alleugerir el pressupost per el fair play financer. Veurem dels jugadors que tinguin cartell quants volen quedar-se en un equip que no jugarà en Europa i veurem quins futbolistes volen vindre a un equip que no va jugar competició europea. L'elecció de l'entrenador és també clau, perquè Mestalla està farta i comença a desconnectar-se del seu equip, perquè ja no es sent partícip de l'empresa de Mr. Lim. Si el propietari no rectifica i renova el seu amic en la banqueta, serà més del mateix. Serà com anar a un hort i plantar una sabata. Per molt que la regues, saps que ahir no va créixer res. 11:41, les 5 fotos.